L'exposició consta de 15 Little Planets, que he titulat Planetes Singulars, i tot ve donat d'una vegada que per casualitat en vaig veure un i visualment em va resultar molt atractiu, perquè tenia un punt de ciència-ficció, un punt de realisme màgic, i em va atraure. I això em va fer preguntar tècnicament com podia jo fer imatges com aquelles perquè m'agradaven. A partir d'aquí vaig començar a investigar sobre els Little Planets, com es podien fer i tot això, i en base a això, doncs, mica en mica, vaig una mica anar-me professionalitzant, per dir-ho d'alguna manera, en el món dels Little Planets. És molt important per mi exposar el Pati Llimona perquè, per diverses raons. Una és sentimental, que de sempre doncs, conec molt el barri i venia aquí de petita i és bueno, un símbol del barri així. I després doncs, perquè penso que et dona projecció, és una sala molt agradable, té molta afluència de gent, siguin turistes perquè venen a veure les ruïnes o gent del barri perquè es fan tallers, perquè es mou molt i crec que doncs, et dona una projecció més sèria i més important que totes les que he pogut anar fent fins ara.